Imagina que demà tens el partit més important de la teva vida, contra un rival que no coneixes. Aniries sense entrenar? Doncs les vacunes són exactament això, el gimnàs, on el teu sistema immunitari aprèn a donar el primer cop abans de que el virus sàpiga ni com et dius. Vols saber com es fabrica aquest escut? De petits, el nostre sistema immunitari és immadur. La vacuna és l'entrenament clau perquè aprengui a defensar-se des de zero. Quan som joves, la responsabilitat també és nostra. Vacunar-se ajuda a mantenir la immunitat activa i protegir la comunitat. Les defenses poden afeblir. Les vacunes actuen com un reforç important per protegir un organisme més vulnerable. Sentint parlar per les vacunes, molta gent pensa primer en el risc. Sí, però en medicina gairebé tot funciona comparant riscos i beneficis. Què vols dir? Que cap decisió mèdica és 100% sense risc, però els metges miren que és més probable tenir un problema per la vacuna o patir la malaltia sense protecció. Les vacunes es proven durant anys amb milers de persones abans d'utilitzar-se. Això permet saber si són segures i si els beneficis superen clarament els riscos. Així que la pregunta no és si hi ha risc, sinó quin és més gran. Ahorita generarán institutos de signo maravillosa, perfecta els efectes secundaris i sentiu malament. Normalment només fa mal al braç o pot sortir una mica de febre. És el cos aprenent a defensar-se. I si em passa una cosa més greu? És molt poc freqüent. En canvi, la malaltia pot ser molt més complicada. Per exemple, quan creuem amb semàfor en verd, sempre hi ha un petit risc d'accident, però la majoria de vegades és segur. Passa el mateix amb vacunes. Els efectes greus són molt rars, però ens protegeixen molt. Quan escoltis parlar de vacunes, recorda això. No es tracta d'un risc zero, sinó de triar l'opció més segura basada en evidència científica. En 2025 s'ha registrat un increment significatiu amb 418 víctimes mortals en accidents d'aviació civil. És a dir, són probables, però molt poc probables. Amb les vacunes passa el mateix.